Nana, poema escrit pel meu primer net, un dels meus tresors. Demana'm el riure, demana'm les llàgrimes de felicitat, demana'm el que vulguis, que sigui com sigui, la iaia t'ho ha de donar. No sé com aniré a buscar-ho, no sé com t'ho podré portar, però tingues la certesa que d'alguna manera me la sabré apanyar. Si una estrella em demanes, al cel hauré de pujar, i si és el sol el que volguessis, encara que em cremi te l'hauré de portar. Amb el teu somriure, tresort, cada dia tot això m'has donat. Com vols que et negui quelcom si tu has fet que em tornés a il·lusionar? Ara, a dormir, petitó. Somia que et ve a buscar un arc de Sant Martí preciós que sols per tu vol brillar. Et pujarà per les altures i allà al capdamunt et deixarà que els núvols que per allà hi passin floretes els puguis pintar. I a la lluna llunera que tan blanca veiem que està, coloret a les seves galtones, si vols, també li podràs posar. Et pujarà damunt les estrelles, a veure elles on et volen portar. Potser al país de les meravelles o al lugar de nunca jamás. T'has adormit, carinyo? Ja s'ha adormit el meu amor. Ara jo també descansaré una mica, que de debò ho estàvem necessitant els dos.